Almón Dolç de Maco, tu tienda de chuches en Sant Andreu de la Barca. Chucherías para todas las edades, sin olvidarnos de aquellos que necesitan un trato especial. Golosinas sin azúcar y sin gluten. En Almón Dolç de Maco, pensamos en ti. Y si preparas una fiesta de cumpleaños, comunión, un bautizo o una boda, tenemos lo que necesitas. Estamos en la Avenida Constitución número 49, local 1. Almón Dolç de Maco, tu tienda de chuches. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha dut a terme la primera reunió amb joves universitaris acabats de llicenciar. Una reunió que ha servit per informar els joves dels requisits per poder formar part del pla d'ocupació que l'Ajuntament ha posat en marxa. El que intenta és oferir la possibilitat de que recients llicenciats que estiguin a l'atur puguin tenir la seva primera experiència laboral, la seva primera feina, i per tant puguin tenir alguna experiència, no? La benvinguda ha anat a càrrec de l'alcalde Enric Dorca i el regidor de Promoció Econòmica, Juan Pérez. Avui hi ha la convocatòria de la primera reunió d'informació de en què consisteixen. Un programa dirigit als joves per, si escau, poder trencar aquesta incongruència que moltes vegades veiem als anuncis. Joves amb experiència laboral. Moltes vegades el problema que tenen aquesta gent més jove que acaba la carrera és que quan van a demanar feina els demanen una experiència que no tenen i no poden adquirir-la perquè no els hi donen per primera vegada. Llavors el que pretenem des de l'Ajuntament és donar-los l'oportunitat de que tinguin aquesta primera experiència laboral, que els hi serveixin per acumular aquesta experiència que després els hi demanen. La posada en marxa d'aquest pla està previst que es dugui a terme cap a finals d'any. La idea és que abans de finals d'any, no està també encara la data determinada, perquè, com bé deia abans, no depèn només de nosaltres, sinó d'altres administracions, però la intenció és que abans de finals d'any aquestes 10 persones puguin començar ja a desenvolupar la feina dintre de l'Ajuntament. El pla té un pressupost aproximadament d'uns 100.000 euros que aniran finançats tant pel Servei Català d'Ocupació com per l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca.